30.000 persones visitaven Guadassuar amb motiu de la 32a trobada de centres en valencià de la Ribera, una trobada que omplia l'emblemàtica Gran Via de la població i els seus voltants d'activitats, tallers, espectacles i animació, i la qual va comptar amb la participació de totes les associacions i entitats del poble. La participació de totes les associacions del poble se van implicar des del primer moment. N'hi havia molta gana, incomprensiblement, durant 32 anys, 31 anys, no havia sigut a Guadassuar, ni tan sols s'havia demanat. No s'entén, no s'entén. Avui ho demanàrem, era de justícia i ho han tingut. Un gran nombre d'autoritats polítiques hi va voler estar present en la trobada. Entre elles el president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig, el president de les Corts, Enric Morera, el conseller d'Educació, Vicent Marsà, o la vicepresidenta primera de la Diputació, Maria Josep Amigó, així com alcaldes i regidors de la comarca. Totes les autoritats hem vingut a recolzar perquè mai havien fet la trobada d'escoles en valencià hacia este poble, siguent un desig de molta part de la ciutadania. Des de la Diputació estem sempre recolzant també les trobades i a tots els ajuntaments. Crec que és molt important que potenciem la nostra llengua perquè és part de la nostra vida, és part de la nostra riquesa. Un missatge de normalitat, d'alegria, d'estima per la nostra llengua i per seguir avançant, perquè hem de seguir creixent en valencià, hem de seguir creixent en plurilingüisme, hem de seguir creixent en la diversitat i això és una bona mostra d'aquestes trobades, reivindicar l'ús normal del valencià i l'aprenentatge per a totes i tots. I sobretot, a més, les trobades són un gran moment de la convivència. Antes se parlava, abans es parlava així fa un temps, dels grans eventos, dels grans esdeveniments. Bé, pues les trobades són un gran esdeveniment del nostre país. A l'acte institucional que hi va tindre lloc davant l'antic Col·legi Balmes, el president Ximo Puig va tornar a recordar que la llengua ha de ser un espai d'unió entre els valencians i les valencianes i defensar públicament el decret de plurilingüisme, el qual pretén, segons Puig, avançar en aquesta direcció. I el conseller Marsà moltes vegades està absolutament interpel·lat des de la mala fe, perquè mireu, l'únic que volem és que els xiquets i les xiquetes al final sàpiguen bé valencià, castellà i anglès, que tinguen més oportunitats. Per què els molesta a tanta gent o a tant de dirigent? Per què els molesta que tots els xiquets i les xiquetes valencianes tinguen les mateixes oportunitats, tinguen la mateixa capacitat? Nosaltres estem per això, per a obrir totes les oportunitats per a tots i per a totes. I per tant, el decret de plurilingüisme, la política lingüística del Consell és la política lingüística del govern valencià i de la Generalitat Valenciana i, per tant, no anem a donar ni un pas arrere. Puig també va manifestar durant la seva intervenció que el govern valencià acabarà amb els barracons i que per això és necessari que el finançament per a la comunitat per part de l'Estat siga l'adequat. En aquest sentit, donava resposta a la demanda de la comunitat educativa del Col·legi Severi Torres de Castelló de la Ribera, que a la mateixa trobada reivindica la necessitat d'un nou centre. I ara el Col·legi Públic Severí, que van a fer-los un col·legi nou ja, segur. Tenim problemes perquè no tenim el finançament suficient per poder anar més a pressa. Volem anar més a pressa, però tenim dificultats. Malgrat totes les insuficiències, vos dic una cosa. Ahir algun representant polític dia que no obrirem la tele i que acabarem en els barracons. Jo vos dic que acabarem en els barracons i tindrem tele. Un total de 47 pobles hi van estar presents, amb els seus distints centres educatius, fent d'aquest dia una festa lúdica i també reivindicativa per la llengua. És una festa imprescindible, ens hem acostumat tots els anys a vindre a les trobades i ens ompli molt de veure l'ambient reivindicatiu, però al mateix temps de festa. Tots estan contents, hi ha un ambient meravellós. Tots units, comunitat educativa i institucions públiques. Aquest és el missatge que deixa la 32a trobada d'escoles en valencià, que ha portat per lema En valencià creixem, i la qual reivindica una llei d'igualtat lingüística que permeta canviar actituds que discriminen el valencià, segons explica Escola Valenciana. I que s'han acabat els anys en què els moviments socials anaven per un lloc i els nostres governants anaven per un altre lloc. Anem a sumar esforços. Companys i companyes d'Escola Valenciana estan així per promoure una campanya que estem duent a cap que es diu
construïm la igualtat lingüística. Guadassuar ha tancat el quart cap de setmana de trobades. 8 comarques ja han celebrat la Festa per la Llengua, reunint més de 109.000 persones.